Bon dia. Caram! Avui hi ha visita de regidors i de persones importants de la ciutat. Una obrera del Vapor Aymerica Mati Jové ha estat la mestra de cerimònies de la presentació de la 21a Fira Modernista a la sala de la Gran Màquina de Vapor. I és que el tèxtil serà el tema al voltant del qual giraran gran part de les 328 activitats que acolliran diferents espais del centre de Terrassa del 10 al 12 de maig. S'hi han implicat 185 entitats i l'any passat es van arribar als 37.000 visitants. Són unes xifres que no donen gaire més marge de creixement a una fira que ha arribat al límit pel que fa a dimensions. Hi ha 185 entitats participants, ja ens sembla que hem arribat a un nivell ja que potser no podrem assumir-ne gaire més per organització i pel propi espai de la ciutat perquè ja no dona per més i per tant hem de fer una feina per oxigenar una mica perquè els visitants estiguin còmodes quan venen a la nostra ciutat i tinguin ganes de tornar-ho a repetir. La Fira Modernista del 2024 incorpora dos espais nous. D'una banda, el Vapor de Prodis, on es farà l'acte inaugural el divendres, un espectacle de llum i acrobàcies, i de l'altra, Cal Reig, la nova seu dels Minyons, on hi haurà castells i la possibilitat de veure unes vistes privilegiades de les voltes del Museu de la Ciència. La fira manté allò que l'ha definit, visites guiades, rutes modernistes, teatralitzacions, tallers, gastronomia i espectacles. L'Ajuntament en garanteix el funcionament, tot i coincidir el dia 12 amb les eleccions al Parlament. El que sí que hem fet ha sigut retocar alguna activitat. De fet, normalment teníem un acte de cloenda que coincidiria amb el moment de llarg sortir els resultats de les eleccions. El que hem fet ha sigut intentar adelantar, desinstitucionalitzar alguna cosa perquè no hi hagi càrrega de presència política. Tota la programació es pot consultar a firamodernista.cat.